votat PSM, Iniciativa Verds Entesa, has votat contra el bipartidisme. Des de la coalició es presenten com a l'única formació capaç de formar govern amb el PSOE i evitar així una majoria del Partit Popular. Aquests són els missatges claus que es volen transmetre en aquest acte central de campanya que comença ara mateix. Els econacionalistes han convocat prop de 1.000 persones, entre simpatitzants i afiliats, a l'Auditorium de Palma en una nit plena de sorpreses. Hi haurà premis, música i muntatges audiovisuals, tot plegat per arrodonir una campanya electoral que asseguren s'ha plantejat des de l'optimisme.